i ocupant el darrer i honorífic lloc de la llista, us presente el major de Somriu, Isidre Crespo Redondo. L'home de la mestra, com li deien, recent vingut al poble amb Esperança i els dos fills. Nascut fa anys a Castella, de seguida es va fer valencià. Fou afectat pels poders màgics d'aquest poble. Fer seus tots els que vulguem ser-ho. Fins a la seva jubilació, ja fa 10 anys, ha sigut professor de valencià i ara vol dedicar part del seu temps al servei del poble. I Somriu ja ho sap. Per un somriu alliberador. Quan dic no, a què dic sí? Deia el nostre veí Joan Fuster. No us espanteu perquè comença per ell, però és que per ell, en els seus llibres, vull dir, vas descobrir Riola, aquell poblet a prop de Sueca on havia nascut la mare de sa mare, casualitats de la vida. Va, i un determinat estiu, el de 1978, amb la meva dona i els dos fills es posem a viure a aquest Riola. Ja veieu, aquell s'ha fet este. I tant, com que ara quan em pregunten d'on soc, conteste amb tota naturalitat, de Riola a la Ribera de Xúquer del País Valencià. I sí, vivint així, hem fet nostra la seva llengua, la vostra, aquesta que ara parle, que no és la que jo duia quan vaig vindre. I de la llengua han nascut i crescut altres il·lusions i prioritats, com ara sentir-me de Riola, ser riolenc amb totes les conseqüències. Una d'elles, la més important avui, és voler col·laborar a una nova governança, a una altra manera de gestionar la cosa pública. Alerta, no venim a dir que són millors que ningú, només que volem fer les coses d'una altra manera. Per començar, mireu, 9 mesos, el temps d'un embaràs per acabar de configurar la nova criatura que representem, Somriu. Entre tota aquesta colla que sí teniu, hem forjat una agrupació de lectors. Vull dir, un grup de gent que s'estima més en aquest moment actuar amb absoluta llibertat política i, per tant, amb total responsabilitat dels seus membres. Així, són nostres les iniciatives que anireu coneixent i valorant, naturalment. Són les nostres il·lusions, les nostres veritats, els nostres compromisos. Mirarem que siguin vostres.